Què tal, aquí adversaris, directament des de Burjassot, encantats d'estar aquí. Volíem enviar una abraçada anticapitalista a tota la gent d'Euskal Herria, una abraçada al Fermín també. Sabem que aquests dies la dreta cavernícola ha abordat molt perquè estàvem aquí, perquè estava el Fermín aquí. I els volem dir que hem disfrutat molt del vol i seguirem venint sempre que ens dongui la gana, que l'estat espanyol és una presó de pobles i que visca la terra i visca Euskal Herria lliure i socialista. Digue'ls-hi, Rodrigo. Diu, calla, domina la por, doctrina morfina a les mans sobre el capó, una fina cortina de fum, estímul, resposta, rutina, consum, governa la fòbia, l'escòria, la pasta i la làbia, obre la gàbia, fuc, religió, crida capó, t'organitza la ràbia. La por d'una xavala que s'amaga entre la gent quan sent una mirada de babosa prepotència, la por que s'acabi l'idili amb el foli i el boli que neix a la infància, el pànic a la repressió que cala cada militant et va minant perquè és quintessència de l'estratègia capitalista per excel·lència. La por... Yeah! Salut! Fuc, religió, crida capó, t'organitza la ràbia. La por d'una xavala que s'amaga entre la gent quan sent una mirada de babosa prepotència, la por que s'acabi l'idili... Domina la por, doctrina morfina a les mans sobre el capó, una fina cortina de fum, estímul, resposta, rutina, consum, governa la fòbia, l'escòria, la pasta i la làbia, obre la gàbia. Que ens dongui la gana, que l'estat espanyol és una presó de pobles i que visca la terra i visca Euskal Herria lliure i socialista. Digue'ls-hi, Rodrigo. Diu, calla. Què tal, aquí adversaris, directament des de Burjassot, encantats d'estar aquí. Volíem enviar una abraçada anticapitalista a tota la gent d'Euskal Herria, una abraçada al Fermín també. Sabem que aquests dies la dreta cavernícola ha abordat molt perquè estàvem aquí, perquè estava el Fermín aquí. I els volem dir que hem disfrutat molt del vol i seguirem venint sempre